Per invocar Sant Jordi. Joan Barat. Orfe país, desavesat de mites, amb tos fills exhaurint-se en un pàl·lid dolor, massa medites, sàviament en un vague futur. Oh, endinsa, en els ulls del crepuscle la llança roent perquè es desvetlli la carn eixarreïda, i els que ara pugen només tinguin esment que fou un somni aquest bocí de vida que a poc supura en nostre cor, talment el temps fos una ardent ferida.